Fa dies i dies que no plou, però l'arca continua la deriva per aquella extensió d'aigua que és com un mar infinit. Noé i la seva família ja no poden més d'aquell estil de vida. Tots els racons de l'arca fan pudor d'animal i de deixalles. La cridòria és constant. Però finalment, vet aquí que l'arca queda encallada en el cim de les muntanyes d'Ararat. Això és senyal que les aigües han començat a minvar, crida Noé, ple de joia. A partir d'ara, és qüestió de paciència. Cal esperar. Al cap d'uns dies, Noé envia el corb per veure si troba terra ferma. Però el corb torna. Després, Noé envia un colom, però el colom torna. Paciència, Noé, que ara ja no ens ve d'una setmana més a l'arca, li diu la seva dona per consolar-lo. Passats uns dies, Noé envia altra vegada el colom i aquest cop l'ocell torna amb una branca d'olivera verda al bec. Visca! Les aigües ja es retiren! Criden entusiasmats els fills de Noé. Els animals també es volen afegir a l'alegria general. I bramen, piulen, renillen, udolen, gisclen, borden, grallen, miolen, cloquegen, canten! Molt bé, molt bé. Ja sé que esteu contents, però no cal que organitzeu aquest sarau, els diu Noé. Ha arribat el gran moment tan esperat per tothom. Noé i els seus fills obren les portes de la bodega de l'arca. Immediatament, una llau d'animals es precipita a terra i empentes i cops de banya per sortir els primers. Els micos fins i tot salten per damunt dels seus companys. Quan ja han abandonat l'arca, els animals s'apleguen de dos en dos. Noé agafa la seva dona per la cintura i els seus fills fan el mateix amb les seves parelles. Tots ballen, giravolten, riuen, mouen els peus i les potes damunt d'aquella terra encara fangosa i humida. És així com celebren el final del diluvi.